Són 2:45 d'un dissabte d'estiu a Catalunya Ràdio. I això vol dir que ara és hora de voltar. Hora de voltar, perquè ara coneixerem un bon racó de país. Amb bones vistes, amb bon patrimoni i una bona herència històrica. Perquè aquí, del que es tracta des d'ara i fins a les 3, és d'això d'aprendre a descobrir el que tenim a tocar. Perquè per gaudir d'una bona excursió, del patrimoni, del paisatge i de la natura, no cal anar a Suïssa. Com sempre, salutacions de qui us parla, amb Gerard López. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Segur que us quedareu ben enganxats a la ràdio pública del país perquè d'aquí a les 3 ens descobrirem, o millor dit, com sempre, ens redescobrirem. Tenim per davant mitja hora ben bona per confirmar el que de fet ja sabem, que per gaudir d'un bon paisatge no cal anar a Suïssa. I avui anem al litoral central, al litoral metropolità, a la marabunta d'asfalt. Que sí, senyors i senyores que viuen a l'interior o al Pirineu, també té els seus racons. Avui anem pel barcelonès, a la serralada de Marina, entre Santa Coloma de Gramenet i Badalona. Anirem fins al poblat ibèric de Puig Castellà, amb una ruta circular de turons, turonets, pins, ermites, convents, panoràmiques, dòlmens i coves. Però abans, com sempre, un petit recordatori. Your attention, please. Si ets un amant del nostre bonic paisatge i alegre patrimoni, endavant, ets al lloc adequat. Però, si aquest amor el demostres fotent el cotxe dins d'un prat, parant taula al mig d'un sembrat o banyant-te en un estany d'alta muntanya, deixa-ho córrer. T'aconsellem que et baixis algun podcast de la ràdio, el de les tresines, per exemple, o algun capítol de crims, i que tornis d'aquí una estona. A les 3 ja estarem. Moltes gràcies. I ja està? No ens deixem res més aquí? Ah, i recorda, a muntanya la gent se saluda. Doncs vinga, va, que avui, a més de fer una ruta que està a un tir de pedra d'uns quants milions de catalans, també resulta que està a l'abast d'un dels col·laboradors d'aquest programa. Perquè avui, el convidat del tros, el veí de la zona que ens ajuda, com sempre, i ens orienta, i que també s'escandalitza quan sent els comentaris de la gent sobre el seu tros, és justament en Xavier Soler, veí de Santa Coloma. Sí, sí, ja ho sé, ho sento, aquesta música és un tòpic lamentable, estic d'acord, però no es pot negar que animadeta ho és, Xavi? Sí, sí no? ho és. Però és un tòpic que en deus estar fart, no? Que sempre bueno, se surti Santa Coloma... Sí. És d'aquestes cançons d'última hora de fira, no? O de festa, sí, o què? Correcte, sí. Tu ets de Santa Coloma de Gramenet, Santa Coloma o Santa Co? Santaco, va. Santaco. Sí, eh? Sí. Vale, entre els amics ens diem Santaco. Molt bé. Escolta, un dels punts claus de la ruta és justament aquest jaciment que dèiem, el de Puig Castellà, que és un petit cim que teniu a tocar, eh? Sí, i tant. Jo bastant a més, perquè de la part de Santa Coloma he vist que als barris de dalt, diguem, de prop de la muntanya, uh-huh. I per tant l'accés a la muntanya el tinc a potser 5 minuts i ja seria començar a pujar fins a arribar al Puig Castellà, o sigui que a prop. Quan hi tens, de casa dalt? Potser 30 minuts, una 30 cosa així. Sí, una cosa això. Així. Ho recomanes a la gent que no ho coneix? I tant. S'ha de veure. Per què? Home, jo primer per les vistes. Perquè és molt xulo, perquè a mi una de les coses que més m'agraden del Puig Castellà és que quan arribes pots mirar cap endavant, lògicament, no? I què veus? Pues el mar, pots veure des de finals fins que acaba la ciutat de Barcelona, pots veure Badalona, inclús una mica de Montgat... Tota la trama metropolitana amb el Besòs, diguem... Exacte. Partint les dues parts, correcte. Exacte. I de cop i volta fas mitja volta i si hi ha un bon dia, no hi ha núvols, pots veure Montserrat. Aleshores... El xoc és molt guai, és molt xulo. Sí, realment sí. Tenim un enclavament que es nota que era un lloc important ja fa milers d'anys i per això els ibers hi van posar el que hi van posar. Exacte. De fet, amb la ruta d'avui crec que potser algú li explotarà una mica el cap perquè es trencaran alguns tòpics. Una part dels països s'associa a Santa Coca, dèiem, amb ciutat, amb asfalt, amb carrers i també un tros del Besòs. I en cap cas, amb una bona excursió de muntanya, que és la que farem avui. I en canvi, Xavi, d'opcions... Hem de dir que per aquesta zona n'hi ha moltes, que si no només això.
això? Moltes, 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 moltes. Et pots trobar un munt de coses i no te les acabes. De veritat que cada vegada vas descobrint. Mm-hmm. Per cert, Xavier Soler, veí de Santa Coloma, coneixes el senyor Soler, entrevistador de carrer d'aquest programa? Bueno, jo és que em temo que sóc jo mateix, no? Ets tu mateix. Doncs et demano, si us plau, que ara et posis el barret de senyor Soler, el nostre home del carrer. I en Soler també. Senyor Xavier Soler, Soler Merra, molt bona tarda tingueu. Molt bona tarda. Em posaré les ulleres. Així sé quan sóc Xavi, quan senyor Soler, i així vaig fent. Feu. Heu sortit a preguntar sobre la Serra de Marina. Bàsicament, quin poble heu anat a triar per fer les preguntes? Doncs mira, aquesta vegada, Gerard, he marxat a Cardona. A Cardona? Vale? Sí, a Cardona, perquè tenia pendent una visita al castell de Cardona. En el camí de baixada i de pujada he parat a la Laia, la Maria, el Toni, l'Anna i el Jordi. I els he llançat la pregunta estrella, que us ve al cap quan sentiu Serralada de la Marina. Preguntes que han anat al Bages. I què? Bueno, he de dir que gràcies a una pista que dona el propi nom de la Serralada, no s'han desencaminat molt. La Serralada de la Marina, en principi, em dona a entendre que està a prop del litoral, però no sabria dir-te. Interpreto que pot estar a prop de la costa, pel nom. Home, doncs em ve al cap una serralada, vull dir, un conjunt de muntanyes prop del mar i que rep aquest nom doncs, perquè s'identifica gràcies a la proximitat que té amb el mar. La serralada litoral, vora el mar. Bé, vora el mar. Això ha quedat claríssim, vora el mar. Però quan els he demanat ubicar-la una mica més, doncs això, la cosa ja s'ha embolicat. Al nord? No ho sé. Cap a Girona? Per exemple, sí. La situaria pel nord. Però no sabria dir-te. Doncs Terres de l'Ebre. Oh, no la conec, cap serralada de la Marina. Ostres, a Girona, Terres el Delta... Sí. No ens coneixem entre nosaltres, eh? No. Allò que dèiem, els ciutats no saben res de comarques, però resulta que també al revés passa una mica el mateix, que no ens coneixem prou els uns als altres. Senyor Soler, moltes gràcies. Fins ara, no marxeu, que després crec que teniu més teca. Fins ara. Fins ara. Xavi, com a veí de Santa Coloma, què hi dius d'això que deia el senyor Soler? Vinga, em trec ja les ulleres. Jo he de dir a la gent de Cardona, a la gent d'interior, a la gent de tot arreu... Que baixin cap a la Serralada, que no hauran d'anar ni cap a dalt, ni cap a baix, ni cap al nord, ni cap al sud, Girona, sinó a prop de Barcelona, i que la Serralada de la Marina doncs podran trobar rutes molt xules, no? I pots veure mig país. Exacte, des del cim, des del Puig Castellà, mig país. Hi ha país. Molts llocs en aquest país que no t'ho esperes, no t'imagines, i descobreixes que s'hi veu mig país. Això sí, és sí, així. Sí, sí, sí. En fi, convidats estan tots a anar fins a Santa Coloma, tothom hauria de convidar tothom, però més enllà del que pensen els veïns de Cardona, a la comarca del Bages, també volem saber l'opinió, diguem, experta, la del nostre geògraf de capçalera. Guifré Lloses, molt bona tarda. Molt bona tarda. Deixa't enamorar per un estiu ple d'emocions. Tot estimo igual, siguis de Venus o premiada d'or. Amb Catalunya Ràdio i TV3 obre el cor a l'estiu més especial. Viam, és que no cal anar a Suïssa. Guifré, ara dèiem això de que realment hi ha molts cims en aquest país, que són per descobrir el conjunt del país, més dels que ens pensem, que sí, és una constant, això, eh? Sí, no només cims, sinó que carenes, i crec que la Serra de Marina és una molt bona carena que, resseguint-la, permet unes vistes espectaculars de mig país. Uh-huh. Doncs fem això, descobrim tres motius, tres idees que ens haurien de venir al cap quan sentim Serra de Marina, va. Vinga, doncs, la primera, la Serra de Marina és una alineació muntanyosa del que és el conjunt de serralades litorals catalanes. En concret, associem a la Serra de Marina el tram que hi ha entre el riu Besòs i la Collada de Parpés, al vell mig de la connexió entre Argentona i la Roca del Vallès. La seva alçada màxima supera per ben poc els 500 metres al Turó de Sant Mateu. A la seva vessant nord, la seva caiguda cap al Vallès és més suau, però, en canvi, quan cau cap al Maresme, el seu descens és més dràstic. Això ha ajudat a configurar un doble conjunt de viles i pobles al Maresme molt particular. Per un cantó, les viles marineres, poblets pescadors arran de mar, que en fila s'estenen fins a la desembocadura del riu Tordera. Però pràcticament a cada un d'aquests poblets de pescadors n'hi ha un de paral·lel just per sobre, alguns cops acompanyats del topònim de dalt, Vila
Vilassar de Mar i Vilassar de Dalt, Premià de Mar i Premià de Dalt, però també Montgat al Mar i Tiana a la muntanya, o el Masnou al Mar i Tallà i Alella a la muntanya. Són poblets amb una altra idiosincràsia, més relacionats amb la vida pagesa que configura l'ambient de la muntanya. I el poble de Dalt, que vivia molt d'esquena al mar, no? Eh que sí? Sí, sí, sí. Crec que hi ha un cas, molt més al nord, d'un poble arran d'aigua, de costa també, que malgrat això, que era de costa, era més pagès que no pas pescador. És el de Colera, l'Alt Empordà. És un cas bastant curiós, eh, que sí? Colera i la Selva de Mar, també. També, els dos. Hi ha el Port de la Selva i hi ha la Selva de Mar, que és el poble que entra ball endins sota el monestir de Sant Pere de Rodes. Fantàstic. Guifré, què més? La Serra de Marina té un perfil de carena molt fàcilment identificable i fàcil de recórrer. Les vistes al mar i a la plana del Vallès són contínues i de gran bellesa. Però precisament per la seva localització, a tocar de la metròpolis i del litoral, amb una gran densitat de població, la seva transformació ha sigut constant i regressiva. Nombroses urbanitzacions s'estenen fal damunt de la muntanya, en especial pel cantó maresmenc, destrossant bona part d'un mosaic agrícola sobre el mar de gran bellesa. Amb tot, encara hi ha reductes d'activitat agrària que sobresurten i fan honor al paisatge característic. És el cas, per exemple, de les vinyes de la denominació d'origen de l'Ella, que aprofiten el sauló característic dels materials geològics de la serra per a fer un vi amb personalitat i molt bona consideració. Vi de l'Ella. Vi de l'Ella. Era un clàssic, si recordo malament, a l'antiga bodega de Can Vives de Torelló, al carrer Balmes, vi de l'Ella Granel. A casa del meu avi sempre n'hi havia. El coneixeu, senyor Soler, el vi de l'Ella? Doncs no tinc la sort, però l'hauríem de conèixer. L'hauríem de conèixer. Tercera qüestió a tenir en compte. Tercera i última. A la Serra de Marina hi trobem fins a 5 pedreres extractives explotades per la indústria del ciment, necessari per a facilitar el gran creixement urbà metropolità. 5 són també els passos viaris de muntanya que creuen la serra i comuniquen la plana al Vallès amb els pobles de costa del Maresme. La Vallensana, la Conreria, la Font de la Serra, Coll d'Òrrius i la Collada per Pes. Nombroses urbanitzacions, com dèiem, camps de golf i fins i tot un gran equipament hospitalari aprofitant una fondalada a peu de serra. Però malgrat aquesta notable pressió antròpica, devoradora i transformadora, la Serra de Marina conserva vestigis històrics i de gran rellevància. És el cas dels diversos jaciments amb dòlmens prehistòrics, dels poblats ibers de Puigcastellà o Burriac, el castell també de Burriac, o les cartoixes de Montalegre, Sant Jeroni de la Murtra, o el temple romànic de Sant Pere de Reixac. Sant Pere de Reixac. Mira, justament, anant a Sant Pere de Reixac, un altre poblat ibèric que hi ha, que és el del Turó de les Maleses, que ja és a la vessant, diguem, més interior, també molt recomanable, per cert, passes pel costat d'una d'aquestes pedreres que deies, que és la de la Vallensana, que ara ja està fora d'ús i que està en procés de recuperació natural. Sí, i es nota una mica perquè la pedra ja agafa un altre color. Que sí, és lent, però mica en mica... Hi ha un procés de restauració ambiental d'aquella pedrera, exacte. Doncs ara que ja sabem on anem, què en sabem i què no en sabem, potser que ens cordem les botes i anem per feina i, per tant, saludem el senyor Joan Vilaplana. Hola, Joan Vilaplana. Molt bona tarda. Aquí estàs com atontat escoltant la teva sintonia, que t'encanta. Oh, és que m'encanta, m'encanta. Sí, no, no gaire gent té aquesta sintonia. No gaire. Joan, la teva ruta per la Serra de Marina ens deies que t'ha posat en èxtasi, èxtasi? No, total. Totalíssima. Poques vegades he estat amb més èxtasi. I escolta, quins són els moments indispensables d'aquesta ruta? Doncs mira, comencem pel principi, ja l'heu esmentat uns quants cops, el poblat ibèric de Puigcastellà, que va ser ocupat pels laietans entre el segle VI i el segle II abans de Crist. Oi, oi, oi. Segon moment, l'ermita de Sant Climent, una petita capella del segle XVII. Oi, oi, oi. T'agraden aquests separadors, Gerard? Gens, són terribles, ja t'ho dic ara. Tercer moment, una altra ermita, en aquest cas del segle XV, l'ermita de Sant Onofre. Oi, oi, oi. Quart moment, el monestir de Sant Jeroni de la Murtra, fundat també al segle XV, jo només diria que... Oi, oi, oi. I tot plegat ho rematarem amb un bonus track, el dolmen de la cova d'en Genís, una cavitat megalítica que correspon a un sepulcre de l'edat de bronze. Oi, oi, oi. Ara, o sigui, dius que estàs en èxtasi i li poses uns separadors que semblen que... No, és oi, oi, oi d'èxtasi total. Ah, és oi, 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 per favor, quina cosa... A mi em sona, senyor Soler, no li sona més a Nyigui-Nyogui, això? A mi m'han recordat a la cançó de... Oi, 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 no? Ah,
Ai, senyor, cinc moments amb no unes sortides fantàstiques. Escolta'm, Joan, tot això que has explicat demana música, perquè si anem sols i volem caminar amb auriculars, perquè no volem sentir el que diuen els del costat, tu quina música hi posaries, aquí? Jo aquí tinc una contradicció interna, perquè tots els punts que t'he destacat demanen silenci, demanen obrir la ment, obrir l'ànima a la història, al saber, a l'espiritualitat, però entre un punt i un altre és una zona que a mi personalment, no em preguntis per què, em demana rock and roll. Bon dia, molt cal patir! A les xamanelles de batons! I vostè és de Logroño! Jo soc de Logroño! A veure, Joan, a veure, rock and, i a més, a veure, rock and roll... O sigui, estem parlant de... d'ermites... És molt d'ermita, és molt d'ermita. No, però... a les ermites estareu amb mi en què apagarem la música. Sí, sí. Doncs, ermita i ermita, doncs una mica de rock and roll per donar-nos energia, reconnectar-nos amb el món més material, més dels sentits, i després poder arribar a les ermites i fer aquesta relaxació, aquesta introspecció, aquesta trobada amb un mateix. I això què és, això que sona? Això, els mítics Surfing Searles, una banda que va sortir dels moviments socials del barri de Vallcarca de Barcelona, ja no està activa, però que de tant en tant alegren a la parròquia de fans, entre els quals m'incloc, amb algun directe, on recorden cançons com aquest taxista. Molt bé, escolta, això és meravellós. Ara és moment, amb aquesta música, aquest rock and roll gruixut que deies, de conèixer algunes dades bàsiques amb la ruta. Va, tu diràs, què tenim aquí? Mira, farem uns 10 quilòmetres de recorregut. Jo crec que en total no ens hi estarem més d'unes 3 hores de ruta i simplement haurem de fer un desnivell també molt modest de tan sols uns 220 metres. 220 metres. Estem al litoral, però fem 220 metres de desnivell. A veure, poca conya. Requisits per fer la ruta, va. Doncs mira, calçat adequat per caminar per camins no asfaltats i com sempre que sortim a la muntanya, important, aigua, alguna cosa de menjar a la motxilla. I per cert, ara ho deies, som a la serralada litoral, a molt poqueta alçada, ens movem entre els 100 i els 300 metres sobre el nivell del mar, per tant, ara a l'estiu hi pot fer calor, i jo recomanaria evitar les hores de més calda, i de fet, ara que el dia és llarg, és una sortida ideal per fer a la tarda vespre. Això de la calor es confirma, Xavi? Sí. Això fogó també, no? Sí, amb aigua sempre i al tanto. Punt de sortida, va. Doncs mira, sortirem de Santa Coloma mateix, des de l'anomenada Placeta dels Llops, si hem anat en cotxe el podem deixar allà, des d'aquí, des de la Placeta dels Llops, començarem l'ascensió fins al poblat ibèric del Puig Castellà, situat a l'anomenat Turó del Pollo, una mica més d'un quilòmetre per pista que salva un centenar de metres de desnivell. El Puig Castellà és on començarem pròpiament la ruta circular i, per tant, quan tornem al poblat ibèric ens quedarà a refer el camí fins al cotxe o al metro. Perfecte, doncs som-hi, let's go! Tot estimo igual. Catalunya Ràdio obre el cor a l'estiu més especial. Viam, és que no cal anar a Suïssa. I ara sí, comencem a caminar d'una vegada. A veure, el primer de tot, Joan, segons tu, explica'ns el primer gran moment al poblat ibèric de Puigcastellà. Doncs és una absoluta meravella. Per començar, bones vistes, el que deia ara en Xavi, que bones vistes cap a la desembocadura del Besòs, la plana de Barcelona, bona part del Vallès i del Maresme. Això ja fa que aquest primer moment sigui un 10 absolut, però és que, a més, allà ens hi trobarem el jaciment d'un poblat ocupat pels laietans entre el segle VI i el II abans de Crist, que mereix absolutament la visita. Per exemple, es pot veure com ja hi havia una certa ordenació urbanística, amb el poblat adaptat a les característiques del terreny, les cases aixecades en terrasses retallades a la roca i les construccions disposades a l'entorn dels camins de pas. Carrers, que en diríem ara, Gerard. Un punt que combina bones vistes amb una classe d'història doncs de primera magnitud. I a més també amb contrastos actuals, que sí, Guifré? Sí, jo crec que el Puig Castellà és un lloc interessantíssim, també per una classe d'història més recent, perquè realment allà hi trobem una primera construcció urbana de ciutat, de trama urbana íbera, amb el que és un dels exemples de paradigma de polígons d'habitatges més clars que tenim al nostre país, que és el barri del Singuerlín, uns polígons d'habitatge en alçada, una imatge molt mítica que tots tenim associats quan entrem a Barcelona. Això, quan entres per Meridiana, no? Exacte. Que hi ha aquelles caixes de mistos que semblen... Sí, aquesta típica imatge de barri de polígons d'habitatges, de classes populars, en alçada,
molt interessant. És que no cal anar a Suïssa. Molt bé, tenim aquest primer punt, però aquí hi ha molta més màgia, eh? Joan, el segon i tercer moment són dues ermites que ajuntarem, Sant Climent i Sant Onofre, va. Correcte, així m'agrada que m'escolti, Gerard. Mira, a un quilòmetre del poblat ibèric ens trobem l'ermita de Sant Climent, que mira cap al mar i que està situada a cavall dels municipis de Montcada i Reixac, Badalona i Santa Coloma. Es tracta d'una petita capella de planta rectangular i que data del segle XVII. Va ser erigida pels monjos de Sant Jeroni de la Murtra i s'explica que la gent hi anava per demanar que no faltés aigua als municipis adjacents. Aquests home, que dèiem, doncs si podria anar, també. Oi, que sí, ara també ens aniria bé, Aquests municipis que dèiem, de Montcada, Badalona i Santa Coloma de Gramenet. I uns 600 metres més endavant ens trobarem amb l'ermita de Sant Onofre, un petit oratori de finals del segle XV i també aixecat pels monjos de Sant Jeroni de la Murtra. Grans vistes també cap a Badalona i cap a Barcelona. Guifré, alguna cosa a afegir? Em sembla que aquest tram de Carena és conegut precisament com el Serrat de les Ermites. Per això mateix. I crec que hi ha algun tros que és amb xiprers, que hi ha molts xiprers un al costat de l'altre, sí, Xavier? Sí, sí, sí. De fet, l'arribada a l'ermita de Sant Climent, sí, si no m'equivoco, és amb xiprers. Sembla que estiguis a l'època dels romans. Ostres, sí, sí, reculem. Sí, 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 sí. I ara el moment número 4, el monestir de Sant Jeroni de la Murtra. Aquí és un gran moment, Joan? Oh, i tant, a uns 3 quilòmetres des de Sant Onofre. Es tracta d'un antic monestir gòtic fundat l'any 1416 i amb monjos fins l'any 1835, quan va ser desamortitzat. Claustre de dos pisos del gòtic tardà, preciós i ben adornat amb molta escultura, la planta alta era l'espai per la vida solitària i la baixa per la vida en comunitat. És un punt important de l'època. Penseu que va ser escenari de la trobada entre els reis catòlics i Cristòfor Colom, l'any 1493, poca broma. El monestir, a més, té servei d'hostatgeria, el repòs, que en diuen, però compte perquè durant el mes d'agost tant el monestir com el servei d'hostatgeria estan tancats. No s'hi poden fer visites ni allotjar-s'hi. Per fer visites durant la resta de l'any, el més recomanable és consultar la web lamurtra.cat. Lamurtra.cat. Jo recordo el cop que hi vaig anar que no es podia entrar. Tu, Xavi, l'has visitat mai, Sant Jeroni de la Murtra? Sí, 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 sí. I a més, amb la sort de... amb el col·le vam poder fer una excursió i vam poder entrar, ens van fer una visita guiada i a més va ser molt guai perquè almenys això, no? La recordo així, la intenció era transportar-nos també una mica a la vida de monestir, a la vida del convent i tal. I, ostres, va ser una excursió d'aquestes que surts relaxat. Va sortir un altre Xavi d'allà, eh? Un altre Xavi. Molt bé. I, escolta, com a vida la zona que ets, t'agradaria saber, conèixer què diu la gent de fora sobre Sant Jeroni? Què en sap? Et faria gràcia saber-ho? I tant. Doncs, Xavi Soler, no marxis i posa't ara el barret i les ulleres del senyor Soler, el nostre home del carrer. I en Soler també. Senyor Soler, merda, bona tarda. Bona tarda. Ja ha sentit el nostre convidat, que vol saber més coses. I sí, vos, sí, crec sí, que teniu més teca dels veïns de Cardona, oi? I tant que sí. Els he volgut preguntar per Sant Jeroni de la Murtra, evidentment. I, com sempre dic, Gerard, el carrer sempre ens dona respostes molt diverses. Primer tenim el Jordi i el Toni. Sí. Cap dels dos coneixen Sant Jeroni de la Murtra, però no han dubtat a l'hora de dir què és. També. Em sona com un monestir o algo similar, però no sabria ni situar-lo al mapa. Sant Jeroni de la Murtra... monestir amb el monestir, però no sé on és. Bueno, més o menys. Més o menys. Sant Jeroni de la Murtra, hem vist que era monestir, això bé, però ja ho diem, quan toca ubicar-la sempre costa una mica més. I després doncs, tenim la Laia i la Maria, que els conceptes de Sant Jeroni i de Murtra les han portat a un altre lloc. Hi ha uns jardins... a Girona, crec, que es diuen de Mar i Murtra. Llavors pot ser que sigui alguna cosa de per allà. A mi em recorda a una zona de Montserrat, que és Sant Jeroni, però ja està, no et sabria identificar on és. Ara, aquests jardins que deia Guifré es referia a Blanes, oi que sí? A Blanes, exacte. Què més tenim, Xavi? I per últim, doncs, tenim l'Anna, a qui Sant Jeroni de la Murtra li ha sonat un lloc amb altura. Doncs em ve el cap que és com un pic, que tu pots anar fent allà una excursió i pujar aquest cim. El cim de la Murtra. El cim de la Murtra. Guifret, del cap algun cim que recordi Murtra ara mateix, no? No, jo crec que ella deu estar pensant com l'anterior en Sant Jeroni, el cim del punt més alt de Montserrat. Fer un esment, simplement, la Murtra és el nom ve d'una planta aromàtica molt típica del paisatge mediterrani que es troba arreu del que és la serralada marina i tot el que és el conjunt de serralades litorals.
Guifré és un pou. És un pou, aquest senyor. Molt interessant tot plegat. Senyor Soler, moltes gràcies per la seva feina pels carrers, en aquest cas de Cardona. Molt bona tarda. Deixa't enamorar per un estiu ple d'emocions. Jo t'estimo igual, siguis de Venus o premiada d'or. Amb Catalunya Ràdio i TV3, obre el cor a l'estiu més especial. D'aquí o d'allà, tant me fa. No cal anar a Suïssa. Doncs ja hem après més i més coses, i més que n'aprendrem, perquè, Joan, crec que encara tens un... un petit bonus track, eh? Oi tant, tenim bonus track amb aquesta ruta, sí, sí. Atenció, és imperdible, és un monument megalític, el dolmen de la Cova d'en Genís. El dolmen, eh? Sí, Gerard, sempre hi ha aquest punt de misteri, eh? Totalment, molt bé, molt bé. Es tracta d'una cavitat sepulcral de l'edat de bronze formada per roques de diferents mides. Ens podem acostar a veure'l quan estiguem tornant de Sant Jeroni de la Murtra i abans de tornar a situar-nos al poblat ibèric de Puigcastellà. Has vist que faig aquesta veu mica adequada amb la música, eh? Sí, sí. Deixa'm dir que ens haurem de desviar una estoneta, però podrem contemplar i passejar per aquesta estructura descoberta l'any 1955, quan s'hi va trobar una tíbia d'aparença humana que es va desfer en extreure-la i dos vasos funeraris que aquests sí es van poder reconstruir. Meravellós. És tot? És tot. Doncs ara toca el verdicte final. Toca posar nota. Xavi Soler, veí de Santa Coloma de Gramenet. Quina nota li poses a la ruta d'en Joan? Xavi, per l'amistat que ens uneix, eh? Clar, és que, clar, això s'ha de parlar. Separem. S'ha de separar, senyor... No ho separem. S'ha de separar senyor Soler amb Xavi Soler. Sí. Joan Vilaplana del senyor de Google. Doncs mira, Gerard, perquè no per només per l'amistat que ens uneix, jo li poso un 9/8. 9/8! Fantàstic. Jo m'esperava el 10. Falten dues dècimes. Dues dècimes, sempre. Ma mare diu que res perfecte. Per això, eh? I s'ha de fer cas a la mama. Perquè no t'ho formis, segueixi treballant, segueixi millorant dia a dia. Exacte. Gràcies, Xavi. Molt bé. Escolteu, ho deixarem aquí perquè ja és hora de plaga. Per tant, el que farem serà tornar d'aquí a 7 dies. Deixarem la costa i tornarem una altra vegada a la muntanya. Per tant, ens acomiadem. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres. Senyor Xavier Soler, molt honorats, també. També, moltes gràcies. Senyor Guifré Lloses, encantadíssims, com sempre. Encantat jo, també. I Joan, també molt amable per haver-nos portat les teves rutes amb el mòbil per als llocs que ens expliques. La setmana que ve, prepara't, perquè anem a la Garrotxa. Vestirem cap allà. Doncs vinga, va, cap allà. Adéu-siau a tots. No cal anar a Suïssa. Bona setmana.